concentrat? I després dels segons que surten... Sí, això de... Sí, ja deu haver-hi alguna valor. Pujo, papa. Ja veuràs, no? Estàs preparada? Hi ha fantasmes, eh? Ara us deixaré la història d'aquí, no? No, pare, sí, sí. Sisplau! Molaria molt, no sé com fer, però... Jo t'ho funciono. Vas així i les portes s'obren. S'obren. Ei, no canteu la cançó, sisplau. No, en sèrio, prenem aquestes coses. Podem fer un pas. Per arriba, per abajo. Una cosa, és que el making of demà...